Bona nit. Aigua Freda ja ha començat a repartir els cubells d'escombraries amb xip que permetran conèixer la freqüència amb què els veïns i veïnes treuen els residus i la seva quantitat i d'aquesta manera aplicar una taxa més justa per cada habitatge en funció de si recicla millor o pitjor. Els antics cubells deixaran de ser admesos a partir del 15 d'agost i els nous es podran recollir fins dissabte. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. El Parc Natural del Montseny recorda que els rius i els gorgs són espais protegits no aptes pel bany. Amb la calor es converteixen en un gran atractiu per visitar, però els experts alerten que cal anar molt amb compte perquè amb el bany podrien posar en perill les espècies animals que hi viuen. L'inici de la primera festa major de les Franqueses del Vallès, la de Bellavista, es viu amb molt ambient als carrers i places. La plaça Major ha estat el punt de sortida i arribada de l'onzena caminada nocturna i també l'espai on s'ha fet una sessió de cinema a la fresca. Enguany, com a novetat, els Diables Encendraires han fet un acte de foc amb el qual s'ha recuperat la figura de les sàtires de foc. I en esports, el Fraikim Balomano Granollers s'assegura entrenador per anys. Antonio Rama ha renovat avui el seu contracte com a primer entrenador del Fraikim Balomano Granollers fins al juny de 2027. Aquesta serà la vuitena temporada del tècnic granollerí al capdavant del club de la seva vida. És divendres 5 de juliol. Comencem l'Info Vallès. L'Ajuntament d'Aiguafreda ja ha començat a repartir els cubells domèstics amb xip que permetran conèixer la freqüència amb què es treuen els residus i la seva quantitat i d'aquesta manera aplicar una taxa més justa per cada habitatge en funció de si recicla millor o pitjor. Els antics cubells deixaran de ser admesos a partir del 15 d'agost i els nous es podran recollir al Tallaret fins dissabte. Aiguafreda ja ha començat a repartir els nous cubells amb xip pel sistema de recollida porta a porta. Alguns dels veïns i veïnes del municipi creuen que és una bona mesura per prendre consciència de la importància de reciclar. Tot el que sigui millorar el sistema de recollida de brossa em sembla bé. Pels que ho fan malament tindran problemes. O que ho fem bé, ja anirà tot bé, perquè no hi ha cap problema. Em sembla bé, no?, perquè és com una forma que cadascú pagui una mica per al residu que crea. D'altres, en canvi, creuen que aquesta incorporació no canviarà res i que els que no reciclaven de manera correcta tampoc ho faran ara. Si fos un món ideal, aquests contenidors no caldrien, però com que no és un món ideal, la gent que continua sent incívica ho continuarà sent, amb contenidor i sense. El fet que els cubells portin un xip que permeti la identificació de l'usuari ha agradat a algunes persones més que d'altres. Les normes no ens agradaran a ningú, i menys els xips, perquè és un control una mica lleig, però és que s'ha de fer. Estem identificats a tot arreu, ja no ve d'aquí. El que no sé, tampoc no m'han explicat massa per què havia de ser xip, suposo que és perquè la gent es responsabilitzi més de la brossa que fa, no? Alguns dels veïns i veïnes opinen que, a banda d'aquesta mesura, també hi ha altres accions que no recauen sobre els ciutadans i que podrien contribuir a l'hora de tenir més cura del nostre entorn. També crec que hauria de tindre cura als supermercats, de que quan anem a comprar tot està envasat. Ja que és reciclar, no generar més residus creant nous contenidors de plàstic, sinó doncs, intentar xipar els contenidors que tenim. Aquest nou sistema per la recollida porta a porta entrarà en vigor a partir del 15 d'agost, quan els cubells antics deixaran de ser admesos i únicament es podran utilitzar aquests nous cubells amb xip. I seguim a Aiguafreda perquè l'escola La Muntanya ha patit actes vandàlics que han causat greus desperfectes a la part del darrere del centre educatiu. Ho poden veure en aquestes imatges. Alguns vidres trencats per impacte, la pica exterior del pati de dalt xafada i els llums del corredor exterior també malmesos entre runa i deixalles abocades. El sistema d'alarma ha impedit l'accés dins de l'edifici, però els danys causats a l'exterior són quantiosos. Des de l'escola asseguren que no és la primera vegada que es troben amb un fet així.
Més temes. L'Ajuntament de la Garriga va instal·lar fa unes setmanes una senyalització que prohibia la circulació i aparcament al carrer del barri de Can Caral. L'objectiu era regular l'aparcament en un carrer sense sortida on els veïns s'havien queixat de problemes per entrar i sortir dels seus pàrquings. El resultat, però, ha acabat provocant una disputa entre alguns veïns del mateix barri. Finalment, l'Ajuntament ha acabat retirant la senyal i ara planteja altres opcions per garantir l'aparcament del veïnat. L'Ajuntament de la Garriga ha retirat la senyalització que prohibia els vehicles circular pel carrer del barri de Can Caral, a excepció del veïnat. Una senyalització que també prohibia l'aparcament, excepte veïns, en aquest tram del carrer 40, que enllaça també amb el carrer del barri de Can Caral. Es va posar amb tota la intenció del món de poder regular l'aparcament d'aquella zona, però no en el fet de prohibició, sinó en el fet de poder regular, perquè hi havia queixes de que alguns vehicles aparcaven, estacionaven i no deixaven els veïns sortir dels seus propis guals, no? Però l'actuació no ha tingut l'efecte desitjat. Veïns d'un altre carrer del barri, el Negociant, que també es queixen de la falta d'aparcament a la zona, s'han trobat amb rodes punxades i missatges com aquests, després d'aparcar al barri de Can Caral. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament ha decidit retirar la senyalització i tornar a obrir el carrer a la circulació sense excepcions. Ara estudia altres solucions. A partir d'elements com pilones, doncs s'haurà de limitar per facilitar la sortida del gual i que l'aparcament que hi hagi doncs, deixi això, deixi que els veïns i veïnes puguin treure el cotxe de casa seva. I ara que ja hi pot aparcar tothom, evitar que el que havia de ser una solució es converteixi en una disputa entre el veïnat del mateix barri. El bloc d'habitatges joves de Caldes de Montbui compta des d'aquest dijous amb dos inquilins més. L'Ajuntament ha lliurat les claus a dos nous adjudicataris d'aquests pisos que es van construir a l'Avinguda Fontcoberta amb contenidors marítims reciclats. El mes de març es van lliurar les claus dels quatre primers pisos de la promoció d'habitatges de protecció oficial per joves en règim de lloguer. L'adjudicació es fa mitjançant sorteig. El mes de març es van adjudicar els primers quatre pisos de l'edifici, aleshores no es van poder lliurar a tots els habitatges perquè a les persones a qui els havia tocat ja no complien els requisits de quan es van inscriure, ja sigui perquè la seva situació laboral havia millorat o per l'edat. Les persones que estiguin interessades en aquests pisos es poden inscriure a l'oficina local d'habitatge per si es generen noves vacants. Ahir els explicàvem que el Departament d'Educació ha suspès les funcions de l'equip directiu de l'Institut El Tiler de les Franqueses després que una cinquantena de professors del centre haguessin denunciat pressions i persecucions per part de la direcció. Doncs bé, en un claustre informatiu aquest divendres, la inspecció ha comunicat oficialment al professorat el cessament dels quatre membres de l'equip. També s'ha presentat la nova direcció de l'Institut, que ha explicat als professors com volen encarar el nou curs. Fonts del professorat ha dit a BOTV que celebren la decisió del departament i que ja treballen per reconstruir l'institut i la confiança de les famílies de cara al setembre. Altres temes, el Consell General del Poder Judicial reclama en un nou informe l'obertura de dos nous jutjats de primera instància a la comarca de forma prioritària. Un seria a Mollet del Vallès i l'altre a Granollers. Per l'òrgan constitucional, crear aquests dos nous jutjats és del tot imprescindible per garantir un correcte funcionament de la justícia i que garanteixi l'efectivitat de la protecció dels ciutadans. Tot plegat és el que se n'extreu d'un informe que s'ha fet públic aquest dijous i que té en compte les càrregues de treball que hi va haver els anys 2022 i 2023 a la justícia. En el cas dels jutjats de Granollers i Mollet, la càrrega de treball va superar el 175%, el màxim nivell que estableix la llei. Ara la creació d'aquests nous jutjats és en mans del govern espanyol, que serà qui haurà d'impulsar-ne la seva creació. A Granollers, precisament, ja es va posar en marxa el desè jutjat de primera instància de la ciutat l'estiu d'ara fa un any. Però en la seva posada en marxa ja es va alertar que el volum de feina encara ara no estava solucionat.
L'estiu és una bona època per redescobrir paratges naturals del nostre entorn. Al Vallès Oriental, per exemple, hi ha diverses rutes que giren al voltant de l'aigua, amb les rieres i els gorgs, que són tot un atractiu. Però atenció, perquè cal anar molt en compte, perquè són espais molt sensibles. Des del Parc Natural del Montseny recorden que són espais no aptes pel bany. Ens ho explica en Pere Joventí Balcells. Rieres i gorgs són espais naturals on hi viuen moltes espècies d'animals, especialment els amfibis, i el nostre bany pot provocar que aquestes espècies morin per les infeccions que poden transmetre als humans o als seus animals de companyia. Per tant, el que es demana, per exemple, des del Parc Natural del Montseny és que aquest estiu no es facin banys a gorgs i rieres del Parc Natural. Això immediatament tenim doncs, una pèrdua de biodiversitat o de transmissió de malalties. Per tant, això és un fet que ens constata i, per tant, l'advertiment és clar, no es pot fer banyar. Llavors, el que recomanem és que les deïtats de bany es facin en zones habilitades, especialment les zones de bany, com són les piscines públiques, podrien anar als pobles dels municipis que tenim aquí, no? el parc. Per tant, podem fer una ruta en tots aquests gorgs, per exemple, gorgs que es troben a Cànoves i Samalús, però també a Bigues i Riells del Fai, i per tant ens podem anar a veure, però en cap cas a banyar-nos-hi, perquè precisament doncs, podríem fer molt mal a tota aquesta fauna i els del Parc Natural del Montseny, per exemple, quan accedeixen i fan tota la tasca que fan de conservació dels amfibis, ho fan ben equipats i amb un equip que està completament desinfectat per crear el menor mal possible a totes aquestes espècies d'amfibis que, com ja saben, estan molt amenaçats a escala mundial. De fet, es calcula que el 41% de les espècies conegudes com a amfibis estan amenaçades, segons diferents estudis. L'atractiu de l'aigua amb la barreja, no, de la vegetació de ribera que hi ha és espectacular. Això ens agrada a tots, però tal com ens agrada l'hem de cuidar. Llavors ens hem d'estalviar a vegades no, d'aquestes tentacions perquè no sabem el mal que fem. Per tant, com ja ho veieu, podríem fer una ruta a peu per tots aquests gorgs i rieres, gaudint d'aquest paisatge que, si volem que perduri, s'ha doncs, de cuidar, i si ens volem refrescar, ho hauríem de fer fent una ruta de piscines que n'hi ha i de molt boniques aquí al Vallès Oriental per intentar protegir animals tan importants com, per exemple, el tritó del Montseny, que és l'única espècie d'amfibi endèmic que hi ha aquí vivint a Catalunya, justament al Montseny, i que, per tant, hauríem de respectar doncs, la seva casa, que són aquests gorgs i rieres que molts doncs, ara veiem, arriba la calor i ens hi volem banyar, però sobretot està prohibit el bany i per tant ens hem de banyar, com bé dèiem, en piscines. Precisament les lleres del riu Congost, Tenes, Besòs i Mugent, al seu pas pel Vallès Oriental, compten des d'aquesta setmana amb unes noves senyalitzacions. Indiquen els espais d'interès dels diferents municipis i ho fan amb un doble objectiu. D'una banda, volen servir com a reclam turístic, però també tenen la intenció de fomentar una mobilitat més sostenible. Les lleres dels rius que passen pel Vallès Oriental es van convertir en una opció de passeig per a moltes persones durant la pandèmia. Uns camins que amb els anys s'han anat recuperant. Ara, des del Consell Comarcal, volen impulsar-los com a reclam turístic. Per aquest motiu, les lleres del riu Tenes i Besòs, al seu pas per la comarca, tenen senyalitzacions en diferents punts, on s'indica rutes a seguir i es destaquen elements patrimonials dels municipis per promoure'ls. Un exemple és aquesta senyalització al Tenes, on es destaquen els pous de glaç. El Tenes és un eix de comunicació entre diferents pobles del costat, de Parets, Issademunt, Santa Eulàlia, Bigues, no? Al final l'eix de la vall del Tenes, i a nosaltres doncs, ens serveix doncs, per poder també donar a conèixer doncs, aquells elements no? Turístics, patrimonials, culturals que tenim en el municipi. Per nosaltres aquest aspecte és molt important. Nosaltres volem potenciar els eixos fluvials perquè la gent faci turisme. Amb aquestes senyalitzacions també es vol promoure una mobilitat més sostenible a la comarca, tant a les lleres dels rius com a les zones industrials properes. S'està treballant en fer mobilitat sostenible a tots els polígons industrials i, per tant, també això ens serveix pel que dèiem, no? per fer una alternativa sostenible al transport entre polígons industrials i entre municipis.
El projecte Eixos del Vallès Oriental, que ha tingut el suport de la Diputació de Barcelona, s'ha executat en dues fases. La primera es va centrar en el riu Congost i el Mogent i es va executar l'any 2022. Enguany s'ha finalitzat la senyalització de les lleres del riu Tenes i el Besòs. Des d'aquest dilluns, el Complex Esportiu Municipal de les Franqueses acull una exposició sobre els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Tant ahir dijous com aquest matí, infants inscrits al juliol esportiu del municipi han pogut conèixer, visitar la mostra, per conèixer quins són els objectius de desenvolupament sostenible i com poden contribuir a fer un món millor. Les persones, el planeta, la prosperitat, la pau i les aliances. Aquestes són les cinc esferes que s'inclouen dins l'exposició informativa sobre els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 que des d'aquesta setmana acull el Complex Esportiu Municipal de les Franqueses. Una mostra que han pogut conèixer de primera mà els infants i adolescents inscrits al juliol esportiu del municipi, ja que una de les activitats previstes dins el programa d'estiu és aquesta, una oportunitat per aprendre d'una manera diferent sobre sostenibilitat. Bueno, nosaltres una mica el que busquem és aquest coneixement o aquesta curiositat generar-la sobre els nens, perquè al final és una mica els que agafaran tot aquest tema, perquè nosaltres és el que deixem a ells i creiem que és molt important aquest desenvolupament sostenible i que vagin ja des de ben petits doncs, anant agafant curiositat sobre el tema, anant aprenent una mica, com ja hem vist també una vegada alguns que han tocat en el col·le, alguna cosa ja, perquè creiem que és molt important el que agafin una mica de consciència sobretot sobre el tema. Per crear consciència, però, cal tenir la informació necessària i l'interès per contribuir a fer del planeta un món millor. És per això que els infants han fet un breu recorregut per l'exposició i han pogut llegir, escoltar i preguntar tots aquells dubtes que tenen entorn de temes com el medi ambient, les energies renovables, la pobresa o l'aigua. Després de la visita, cada infant ha pogut extreure les seves conclusions i compartir amb la resta per què és important que tots els nens i nenes coneguin què són els ODS. Pues perquè així aprendran que han de fer un planeta que sigui igual per tothom i que no hi hagi tanta contaminació com hi ha ara. El tema de la pau, hi ha gent que és pobra i hi ha gent que és ric. Hi ha gent, potser, que és pobra però està feliç, però hi ha gent que no i m'agradaria que també estiguis en pau i tingués diners. L'exposició serà a l'espai fins al pròxim 21 de juliol i està oberta a tota la ciutadania. Fa uns mesos els vam explicar un projecte per reduir el malbaratament alimentari a les escoles bressol municipal de la Roca del Vallès. Doncs bé, ara aquest projecte ha acabat i ho ha fet amb èxit. Les Oranetes i la Torreta han aconseguit limitar el desaprofitament a un màxim de 40 grams per menú infant diari. La primera fase de la iniciativa, posada en marxa el passat novembre, va consistir en pesar els aliments que es desaprofitaven durant les diferents rotacions dels menús de cada escola. Gràcies a aquesta mesura, en l'actualitat s'han extret les dades de quins plats i quines coccions han tingut més acceptació, la qual cosa ha permès a les escoles prendre les mesures adequades per reduir la quantitat d'aliments llançats. Es tracta d'una dada, aquests 40 grams, diuen, exitosa, ja que, segons marca la Guia per la Prevenció del Malbaratament Alimentari als menjadors escolars de la Generalitat de Catalunya, per contribuir al desaprofitament del menjar, la mitjana de gramatge per menú servit als menjadors escolars s'ha de trobar entre 30 i 120 grams. I seguim parlant d'infants perquè Aiguafreda ha celebrat aquest dimecres la Festa de la Infància, un dia organitzat per l'Ajuntament amb el suport del Consell d'Infants que ha fet una llista de propostes de les diferents activitats que volien dur a terme per celebrar aquesta diada. De totes elles n'han sortit Jocs d'Aigua i la Festa de l'Espuma. Calor, jocs i molta aigua són els tres elements que han estat presents durant la Festa de la Infància que s'ha celebrat al Camp d'Esports d'Aiguafreda. El Consell d'Infants i l'Ajuntament fa 10 anys que organitzen aquest dia dedicat als més petits del municipi. Primer fèiem la Festa de la Joventut, vale? La Setmana de la Joventut, i llavors els nens de l'escola van dir que volien fer la Festa de la Infància. Doncs bueno, dediquem un dia
als nens més petits. Els nens i nenes que han assistit a la festa s'han dividit en diversos grups i han pogut gaudir d'una gimcana de jocs d'aigua. Els més petits també han tingut el seu espai on han pogut remullar-se, pintar-se la cara i deixar anar la creativitat pintant dibuixos de tota mena. L'acte ha culminat amb una festa de l'espuma i molta música. A mi em va agradar molt perquè és una forma de gaudir i aprofitar aquesta calor que fa. Jo vaig venir l'any passat també i doncs m'agrada molt. Un dia molt especial i molt esperat pels més petits del municipi on han pogut combatre la calor i a la vegada passar una estona tots junts. Una bona oportunitat també per millorar habilitats i fer pinya entre tots. L'inici de la primera festa major de les Franqueses del Vallès, la de Bellavista, s'ha viscut amb molt ambient als carrers i places. La plaça Major ha estat el punt de sortida i arribada de l'onzena caminada nocturna i també l'espai on s'ha fet una sessió de cinema a la fresca. Enguany, com a novetat, després del tradicional xupinazo, els Diables Encendraires han fet un acte de foc amb el qual s'ha recuperat la figura de les sàtires de foc. És el xupinazo que ha marcat l'inici oficial de la Festa Major de Bellavista, el tradicional so d'un petard que ha indicat també la sortida de l'onzena caminada nocturna, un acte que enguany ha organitzat per primera vegada l'AFA de l'Escola Colors i que ha comptat amb la participació de mig centenar de persones. La caminata és totalment apta per tots els públics, de fet és molt plana, només hi ha un trosset de pujada però és molt senzilla de fer, i el recorregut surt des d'aquí, des del País d'Andalusia, i anem pels camins de, pel camí de Can Xef fins a arribar allà a Vilpins, i a Vilpins donem la volta per geriàtric fins a arribar a Mascabrit i tornem a Bellavista. Vull dir que és un recorregut que són, no arriba als 7 quilòmetres i que en principi en una hora i mitja aproximadament ja hauria d'estar feta. El donatiu són 3 euros, és totalment voluntari i és un donatiu que és en benefici de la FA de l'Escola Colors, que al final redunda en totes les famílies de l'escola per poder fer activitats i poder fer aquestes millores que potser l'escola necessita en un moment donat, doncs tenim aquests petits recursos per anar fent totes aquestes coses. A banda de la tradicional caminada nocturna, el primer dia de Festa Major de Bellavista ha comptat amb una nova activitat de foc organitzada pels Diables Encendraires de les Franqueses, el Despertar de les Sàtires, un acte amb el qual la colla de Diables Franquesina ha recuperat la figura de les sàtires de foc. Celebrem el 30 aniversari de Diables, que van néixer aquí a Bellavista amb un casal de joves, i les sàtires havien desaparegut. I aprofiten aquesta festa major, que és la seva, que és la de tots, per tornar a aparèixer les sàtires i farem l'actuació. Bueno, és una cosa que portàvem temps pensant, des de Diables, d'això de les sàtires. Llavors ha aparegut una persona que era de les sàtires, que ha entrat a la colla una altra vegada i a través d'ella pues, hem aconseguit pues, que apareixin noies noves i nois que es vulguin apuntar i estan començant amb el tema de les sàtires. Una primera jornada de festa major amb molt ambient als carrers i places del barri de Bellavista. I la veritat és que aquest any, no sé per què, respirem més gent al carrer a aquesta hora. Normalment costa molt arrencar el dijous perquè demà és laborable, no ens ho podem treure del cap, però aquesta gent a aquesta hora comença a haver-hi més gent que altres anys i jo crec que aquest any serà una gran festa major amb molta afluència de públic, sobretot això com és el barri, no? Molt diversa de totes les ètnies i països. I per tancar la nit, la plaça Major de Bellavista ha acollit una sessió de cinema a la fresca amb crispetes per a tothom. L'Altell del Centro a Caldes de Montbui acull des d'aquest dijous al vespre una nova exposició. En aquesta ocasió no és un sol artista, sinó un col·lectiu. Es diuen La Canaleta i es troben periòdicament a Caldes a l'estudi de Ferran Fontanals per compartir experiències pictòriques amb tot tipus de tècniques. El resultat de part d'aquestes trobades és aquest. Dibuix, aquarel·la o pintura a l'oli. Són només tres exemples de les tècniques pictòriques que es poden veure a la nova exposició de l'Altell del Centro, a l'Ateneu Centre Democràtic i Progressista de Caldes. Els autors de les obres són membres del col·lectiu La Canaleta, persones de la Vila Termal i de les Rodalies que tenen inquietuds artístiques i que es troben dimarts i dijous a l'estudi de Ferran Fontanals. La Canaleta neix el 2010 fruit d'una demanda d'antics alumnes de dibuix i pintura de reprendre aquesta activitat. Al llarg dels anys ha anat passant i vinguent molta gent amb diferents referents i amb diferents interessos. El que és important és que s'ha trobat un espai per on cadascú s'expressa, no?
mitjançant les seves obres. La diversitat d'estils, referents i interessos es mostra a l'exposició. El ventall d'edats de persones que formen el col·lectiu La Canaleta també és molt ampli i va dels 8 als 90 anys, un fet que fa sorgir moltes sinergies mentre es comparteixen estones al taller. Com es produeixen les sinergies que al cap i a la fi afavoreixen l'aprenentatge, no? Tant d'uns com dels altres, no? Perquè uns senten curiositat, els més petits, i els grans reben molta frescor dels petits, no? També hi ha molta curiositat entre diferents tècniques, no? Entre els materials que utilitzen els artistes per fer obres com aquestes hi ha llapis, llapissos de colors, pastels, carbonets, aquarel·les, acrílics o olis. Cadascú amb la seva tècnica, però ningú descarta canviar i evolucionar cap a una altra banda, tot amb el guiatge de Ferran Fontanals, que s'adapta a l'estil de tots ells. L'exposició es podrà veure fins al 23 de juliol a l'Altell del Centro. Fa uns dies els explicàvem que Jordi Massó, de Granollers, havia guanyat el Premi Llibreter 2024 per la seva novel·la Xacona. El cert, però, és que no ha estat l'únic vallesà protagonista d'aquests guardons. La novel·la Materials de Construcció, d'Eide Rodríguez, amb traducció del veí de Vigues i Riells del FAI Pau Joan Hernández, també ha estat guardonada a la categoria d'altres literatures. L'escriptor de Vigues i Riells del FAI, Pau Joan Hernández, és la cara que s'amaga darrere la traducció al català de l'última obra d'Eider Rodríguez, Materials de Construcció. El llibre que acaba de guanyar el Premi Llibreter en la categoria d'altres literatures aprofundeix en la relació de l'autora amb el seu pare alcohòlic, una obra originàriament escrita en euskera. A veure, soc traductor des de fa molts anys, treballo en euskera, en francès, en gallec i entre castellà i català. I bé, sí, aquesta traducció ha estat directa de l'euskera, cosa que és un plaer, perquè moltes vegades els autors bascos els tradueixen a partir del castellà i sempre això et dona una visió nova. Aquesta ha estat la segona vegada que Hernández tradueix un llibre d'aquesta escriptora. Ja ho va fer amb la seva primera obra, Un cor massa gran. El Vallès ha rebut la notícia del premi a aquest llibre com una oportunitat per donar visibilitat a aquesta escriptora i la generació de joves escriptores basques de la qual forma part, a més de noms com Katixe Aguirre i Uxue Apaolaza. Per mi aquest premi dona visibilitat aquestes autores, dona visibilitat a aquest llibre, que és un llibre que ja estava funcionant, que ha tingut, per exemple, molt èxit en clubs de lectura, i d'aquí a la comarca, doncs, vaig anar a un club de lectura a la Garriga com a traductor, vaig a un altre a les Franqueses, o sigui que és un llibre que té molt ressò. Aquesta ha estat la 25a edició del Premi Llibreter que atorga el Gremi de Llibreters de Barcelona i Catalunya. En aquesta edició també ha estat premiat l'escriptor granollerí Jordi Massó per la seva última novel·la, Xacona. I la canovellina Margarita Arderiu és ara la nova presidenta del Club Rotary de Granollers. El canvi de presidència i de junta es va fer divendres passat en un acte amb altres socis i amics de l'entitat. L'actual junta també està formada per Jaume Guinot, mestre de cerimònies, Eugeni Riera, que fins ara era el president de Rotary i ara exercirà de tresorer, i vicepresident Sandra Pasqual com a delegada de joventut i Ricard Gregori com a secretari. Rotary Granollers ja treballa en la seva pròxima data del calendari, el sopar Somriures a taula, un acte que es farà al setembre i que té l'objectiu de recaptar diners per la Fundació Vallès Oriental. Penseu que tots som agents. Ara l'altra cosa és que vosaltres com a gremi un dia d'aquest... Això t'ho quedes? El meu, bueno, el de Daruma. De seguida el temps, abans fem un repàs als titulars d'esports. El Freikin Balomano Granollers s'assegura entrenador per anys. Antonio Rama ha renovat avui el seu contracte com a primer entrenador del Freikin Balomano Granollers fins al juny de 2027. Aquesta serà la 8a temporada del tècnic granollerí al capdavant del club de la seva vida. L'Ametlla del Vallès, Montmeló i Llerona seran les seus de la 13a edició del Torneig Històrics del Futbol del Vallès Oriental, una competició en la que hi participaran 12 equips masculins i 6 de femenins.
I abans del temps, fotografia del dia. Avui que ens hem fixat amb aquesta imatge de Pere Cornelles, precisament des de l'Ametlla del Vallès, amb aquest cel blau, aquestes flors en primer pla de la imatge. Ja saben que si ens volen fer arribar les seves fotografies, ens poden etiquetar a les xarxes socials amb fotovallès_BOTV. I ara sí, la informació del temps. Hola, què tal? Aquest divendres ha vingut amb calor, amb xafogó i amb aquella sensació que en alguna banda ha d'acabar rebentant l'atmosfera. I això és el que passarà el cap de setmana. De fet, a hores d'ara, ja tenim algunes tempestes que estan arribant per l'Aragó i que al llarg d'aquesta nit afectaran les comarques de Lleida. Serà demà dissabte, quan tornarem a tenir força serau, quan tornarem a tenir una bona traca de ruixats que acabaran afectant fins i tot gran part del país. I de fet, avui, ja que en migdia, primeres hores de la tarda, es començaven a copsar els primers vestigis de canvis de situació. I per una banda eren doncs, aquests núvols molt inofensius i que semblaven doncs, de pas o que t'emboli, de fet ho són en el fons, que són aquestes cabretes, aquesta mena d'esquitxades que té el cel, es coneixen com el tocúmulus floccus, i aquests núvols molt sovint, com els que hi havia a Mollet del Vallès i una fotografia de l'Eloi, doncs ens presagien que el temps ha de canviar. De fet, les immediates hores, ja aquesta nit i matinada, també el dissabte al matí, tindrem els primers ruixats. Ja diem, en aquests moments s'està carregant de tempestes a moltes àrees de l'Aragó. Doncs acabaran arribant a les comarques de Ponent. De moment serà com una mena de fuetada, de xàfecs, que no afectarà les comarques de la costa, de fet amb xafogó. I el que diem, aquesta matinada i demà al matí, doncs ja tindrem un cel que es diu més variable, més carregat de núvols, però també amb clarianes, per tant, un temps una mica indefinit. En algun moment alguna gotellada, algun xàfec local, sobretot a les comarques de Lleida, però vaja, també alguna gota molt despistada pot arribar a caure, per exemple, a Tarragona i Barcelona. Al matí del dissabte despertarà molt suau. Estarem parlant d'una nit i aquesta matinada i demà al matí que seran de xafogó. Atenció a la tarda i al vespre de dissabte, és quan arribarà aquesta traca de ruixats. Els més importants, després de dinar i sobretot avançada la tarda, a les comarques del Pirineu, més o menys del Ripollès cap a l'oest, a gran part de Lleida i a gran part de Tarragona. Tempestes amb ventades i amb calamarsa. Atenció a la banda de la Noguera Pallarès i cap al Segre. Aquí esperem alguna pedregada. I ja avançada de tarda i sobretot al vespre, quan es faci de nit, arribaran aquestes pluges també a l'àmbit metropolità. De moment, a la Costa Brava, el temps serà més tranquil i encara molt suau. De fet, demà la temperatura baixarà poc. I el diumenge serà una situació ja molt més tranquil·la la que tindrem. Al matí quedarà un cel dispers, podríem dir, sobretot a la Catalunya central. La tarda serà més neta, tret del Pirineu, on tindrem algun xàfec. I la temperatura baixa un palet a l'interior. També ha de destacar que bufarà el vent a la Costa Brava. Mala mar. Bon cap de setmana. Antonio Rama ha renovat avui el seu contracte com a primer entrenador del Freikin Balomano Granollers fins al juny de 2027. Aquesta serà la vuitena temporada del tècnic granollerí al capdavant del club de la seva vida. Què és això? Aquesta és la meva primera temporada. Penso que potser els primers partits del mes d'agost. Que tiempos. I això em sembla que va ser just abans de la pandèmia, o potser un any abans. Ja ha passat el temps, també. Déu-n'hi-do. Uau. Aquesta és de la EHF de l'any passat. Aquesta eliminatòria va ser la que ens va donar poder jugar contra el Flensburg després i tot el que va venir. Aquesta ja d'aquest any, banqueta amb molts joves, un partit de la segona volta. I bueno, aquestes cares que em caracteritzen una mica els dies de partit. Doncs bé, aquesta és la foto, sí? Per dir-vos que conduiré el Freikin com a mínim 3 anys més.
Amb aquest vídeo penjat a la xarxa X, el Club Balonmano Granollers ha anunciat avui la renovació d'Antonio Rama com a entrenador del primer equip del club. El tècnic ha signat fins al juny de 2027 i d'aquesta manera afrontarà la seva 8a temporada al capdavant del Fraikin Balonmano Granollers. Una etapa exitosa on l'equip ha estat sempre entre els 3 primers classificats de la Lliga i on s'han aconseguit fites històriques com el sotscampionat de la EHF European League la temporada 2022-2023 o la ja famosa victòria al Palau Blaugrana amb el gol de Bernatonis. Queden 7 segons, pilota per Canyelles, Canyelles, Canyelles per Bernatonis, Bernatonis, gol! Sí, gol de Bernatonis! Sí, gol de Bernatonis! Sí, el gol de Bernatonis! Rama va debutar com a primer entrenador l'agost de 2017, però la seva experiència al club venia de més lluny. Des de que el Carlos va saber la notícia, era clar que hi havia d'haver un relleu. Llavors mai saps si el club vol apostar per una continuïtat, vol apostar pel segon, vol apostar per algú de casa, o té ganes de canviar les coses, això mai ho saps. Si et soc sincer, la gent quan es va saber el del Carlos també et comença a veure i et diu, escolta, ostres, per què no? I tu acabes creient. O sigui, és veritat que al final sempre és una sorpresa, perquè des de, ja et dic, porto 25 anys aquí i em sembla que he passat per tots els estaments. I ara arribar aquí doncs, és dir, ostres, doncs, s'ha fet realitat i realment fa molta il·lusió. El dia del seu debut com a primer entrenador del Fraikin, Antonio Rama es mostrava il·lusionat per un futur que ha acabat sent brillant. I és que el tècnic granolleri ha estat premiat fins en 3 ocasions com a millor entrenador de la Lliga Plenitud Asobal. I amb aquesta renovació tindrà l'oportunitat d'extendre 3 anys més la seva intensa història d'amor amb el club de la seva vida. Potser el millor fitxatge que farà el club aquest estiu. L'Ametlla del Vallès, Montmeló i Llerona seran les seus de la 13a edició del Torneig Històrics del Futbol del Vallès Oriental, una competició en la que hi participaran 12 equips masculins i 6 de femenins. Si l'any passat va ser el Municipal de les Cremades de Caldes de Montbui, la seu central del Torneig Històrics del Vallès Oriental, enguany, en la 13a edició del torneig masculí i la 3a del femení, les seus seran l'Ametlla del Vallès, Montmeló i Llerona. El Municipal Josep Costa de l'Ametlla del Vallès serà escenari de la majoria de partits del torneig masculí juntament amb el Camp de Futbol Municipal de Montmeló, mentre que la categoria femenina jugarà els seus partits al Camp de Futbol de Llerona. Una trobada esportiva que reuneix els clubs de futbol amb 75 anys o més d'història a la comarca, i que aquest 2024 comptarà amb la participació de 12 equips masculins i 6 de femenins. Un torneig que organitza el Consell Comarcal juntament amb els ajuntaments implicats i que tindrà lloc entre el 2 i el 8 de setembre. Al torneig històrics masculí prendran part l'Esport Club Granollers, el Caldes de Montbui, l'Olímpic La Garriga, el Club de Futbol Les Franqueses, el Lliçà d'Amunt, l'Ametlla del Vallès, el Llinàs del Vallès, el Montmeló, el Vilanova del Vallès, el Vilamajor, el Martorelles i el Cardedeu. Pel que fa al torneig femení, enguany hi participaran l'Esport Club Granollers, el Llerona, la Roca Penya Blanquiblava, l'Inter del Vallès, el Martorelles i el Palau Tordera. Els vigents campions són el Club de Futbol Caldes en categoria masculina i la penya blanc-blava La Roca en femenina. Tot seguit a la maleta cultural, 30 anys d'Escaldàrium. La Festa del Foc i l'Aigua es prepara per una nova edició, la 30a, el proper dissabte 13 de juliol. Les activitats prèvies, però, comencen avui mateix. Doncs l'Escaldàrium neix el 94, fruit d'un esperit molt inquiet a l'inici del Vall de Diables, que érem molt ambiciosos, ens atrevíem amb tot i teníem moltes ganes de proporcionar a Caldes una festa major d'estiu, que era en aquell moment una assignatura pendent, en el sentit de que la majoria de festes majors són a l'estiu, la nostra és a l'octubre, doncs dèiem, ostres, anem a inventar una festa major d'estiu i de moment ens hi estem acostant.
Doncs l'escaldàrium és l'expressió en forma de festa popular del fet més característic de Caldes de Montbui, que és l'aigua termal. Doncs vam decidir en un moment donat inventar una festa que expliqués simbòlicament l'origen d'aquesta aigua, i com a diables vam pensar en fer una cosa diablera, de manera que ens vam inventar aquesta lluita entre el bé i el mal, que són les danses d'aigua i les danses de foc, el cel contra l'infern, amenitzades amb música en directe. Les entitats que formen part l'Escaldàrium són Diables, Bombers Voluntaris de Caldes, l'Orquestra del Foc i l'Aigua, els músics, l'Ajuntament i la Forca. I doncs aquestes cinc entitats són les que treballen durant tot l'any per l'Escaldàrium. I a l'Escaldàrium pròpiament dit, l'Escaldàrium de 12 a 1, la festa de l'Escaldàrium, les entitats que la formen són el Ball de Diables, els Bombers Voluntaris de Caldes i els músics, l'Orquestra del Foc i de l'Aigua. Paral·lelament a l'Escaldàrium hi ha un parell d'actes que han anat creixent els últims anys i que podem destacar, que són el Templàrium i el Judici. El Judici és una representació teatral que representa les dones acusades de bruixeria del segle XVII, i es fa aquesta escenificació. No intenteu fugir, perquè mai hi haurà calma per vosaltres. Que la nit envaeixi el món! I després tenim el Templàrium, que és una festa pensada per nens, feta i pensada per nens, que té una llegenda en construcció i que també la intenció és que formi part d'aquest univers escaldat. Doncs al final portem 30 anys d'Escaldàrium, farem 30 anys d'Escaldàrium, i això vol dir que evidentment la dansa, la festa ha anat evolucionant molt. Des del principi ser quatre diables que volíem fer una festa pel poble a l'estiu, un acte que s'ha professionalitzat, ha millorat amb l'organització, ha millorat a nivell visual, amb moltíssims aspectes diferents, i doncs bé, aquest any hi ha novetats també, com sempre intentem doncs evolucionar. Una d'aquestes novetats és que es millora amb la pirotècnia, hi haurà sorpreses a nivell pirotècnic. També no és una novetat d'aquest any, però degut a la sequera dels últims anys es va decidir des de la comissió de fer servir aigua termal, que al final és una aigua infinita, no del tot, però una aigua infinita, que la refredem, la tractem perquè es pugui utilitzar per l'Escaldàrium. Tabalers aquest any, feia molts anys que feien servir, que feien els mateixos tocs, i aquest any n'han canviat també un. Doncs bé, al final és una dansa que intentem, una festa que intentem canviar, que intentem evolucionar, perquè nosaltres som uns culs inquiets, i aquesta crec que és l'essència de la Comissió Escaldàrium i també dels diables, que al final van ser els fundadors d'aquesta festa. L'Escaldàrium del futur ens l'imaginem infinit. Portem 30 anys i molts més que queden,
Ens imaginem que anirà evolucionant doncs, amb aspectes tècnics, sobretot la pirotècnia, doncs, que anirà inventant-se millores, que anirem veient a la plaça. Per part de l'aigua, difícilment trobarem més objectes, però que sí que intentem cada any doncs, anar sorprenent i anar algun element sorpresa perquè el públic doncs, esperi centrar alguna novetat. I el futur és això, és generacional, que la gent s'engresqui, que la gent se senti la festa seva, que sumin, que vinguin idees i si tot va bé, un ball de la Hidra i la Bodra. A banda de les activitats prèvies de l'Escaldàrium que arrenquen avui, aquest cap de setmana hi haurà moltes més activitats culturals protagonitzades en part per les festes de barri. Veiem aquí una de les primeres propostes, en aquest cas, Festa del Barri de Joan Miró. Això és a Canovelles, activitats que han començat aquest mateix divendres i que s'allargaran també demà dissabte, un ampli programa d'activitats, com poden veure. Seguim amb una altra festa de barri, en aquest cas, a les Franqueses del Vallès. Festa Major de Bellavista, us hem estat explicant, de fet, a l'Info Vallès, al barri de Bellavista, que viu aquests dies la seva festa grossa, una festa que s'allargarà fins diumenge. I per últim, encara una altra proposta, en aquest cas a Caldes de Montbui, Festa de Barri a la Bolera, a la plaça Moreu, també amb un ampli programa d'activitats. La resta d'activitats per aquests propers dies les hem resumit en el següent vídeo. I abans d'acabar, encara una última recomanació, en aquest cas televisiva. Demà, a partir de les 9 del vespre, a VOTV podran gaudir en directe d'alguns dels concerts del Festival Canet Rock, que se celebrarà precisament demà. Nosaltres ens hi tornem a posar dilluns, com sempre, a les 8 del vespre, puntuals. Bon cap de setmana.